Hola, sóc el senyor Miret. Bon dia. Hola, estimats seguidors. Hola a tothom, sóc el senyor Miret. Hola, companys, estimats escoltadors del que dic. Avui parlarem d'un llibre del que s'ha parlat moltíssim, els últims 2 anys, i que de la seva autora es continua parlant. Permagel, d'Emma Baltasar. Permagel. Vull dir que avui parlarem de Permagel. S'ha parlat tant d'aquest llibre, vaig al gra, que m'esperava més. M'esperava més perquè pensava que seria la bomba. He de dir que m'ha encantat. O sigui, m'ha agradat molt. Però jo començaria el llibre a partir del capítol 5. Els primers 4 capítols tiren enrere. Costa entrar-hi. M'agrada la protagonista, m'agrada aquesta protagonista permagelada, tancada sobre ella mateixa i que no sobre el món ni a cap influència del món, que sembla que no sent pena, que no pot ser foradada, però que al mateix temps veiem que tot acaba sent una pose. Els seus intents de suïcidi semblen una mica de mentira. Estan plens d'humor. Però això no treu que tota ella, la protagonista, s'erigeixi com, ho diria en castellà, com el azote crítico de les formes de vida convencional, grises i avorrides. El llibre acaba amb un final brutal i té alguna escena de risa, d'humor, de drama i d'immensa ternura. Sí, m'ha agradat molt, però al principi el trobo fluix. I això és tot. Recordeu, jo sóc el senyor Miret i recomano. En aquest cas, mini recomanacions. Llegiu, amics. Adeu-siau.